en terraza, yo creo que llegamos tranquilamente a las 2000 y pico personas. O 3000. Va a ser un O 3000. No habrá más gente, claro. És Fèlix Arnaiz Lucas, el nou entrenador del Sant Andreu que ha estat presentat aquesta tarda. Arnaiz substitueix Jaume Creixell a la banqueta, però Creixell continua com a secretari tècnic del club. El nou entrenador és un home de gran experiència a la segona divisió B. Ha entrenat el Mèrida, l'Algesires i el Burgos, però l'equip que més bon record guarda d'Arnaiz és el Mirandés. Com a recent ascendit a segona divisió B, Arnaiz el va portar a jugar al playoff d'ascens a segona divisió A. El Sant Andreu no puede hacer jamás de 24 puntos 4, y era el momento, ya antes de hacer el cambio no se hizo, se ha hecho ahora. Yo hablé con el entrenador me dio sus razones y yo como secretario técnico opté por esta última solución, que era de que de 24 puntos no se puede hacer 4. Hombre, está claro que los objetivos del club son jugar playoff y luego intentarlo, ¿no? Pero nosotros tenemos que buscar más el camino de cómo llegar a eso, ¿no? Y el camino es el día a día, es decir, el equipo tiene que pensar en que mañana tenemos un entrenamiento y que ese entrenamiento lo tenemos que hacer al 100% para que, lógicamente, nuestra autoestima suba, que ahora mismo, pues quizás no sea el mejor momento. L'inici de temporada del Sant Andreu va ser espectacular, tant que a la quarta jornada els andreuencs anaven líders. A partir d'aquí els barcelonins sempre han ocupat la part mitja alta de la classificació, però mai s'han consolidat en les posicions d'ascens, que són les 4 primeres. Només en 5 jornades de les 23 que s'han disputat han estat en aquests llocs de privilegi. El Sant Andreu s'ha mantingut fort, el Narcís Sala de 12 partits n'ha guanyat 7 i només n'ha perdut 3, però en canvi fora de casa l'equip ha tingut un rendiment pobre. D'11 partits només n'ha guanyat un. El pitjor de tot plegat és la irregularitat de les últimes jornades. De 24 punts en joc, només ha aconseguit 4.